Salutacions, amics, bona nit i gràcies per la vostra atenció. Avui dijous tenim quatre reportatges que ens portaran de viatge a Fitur, on vos contarem detalls de l'expedició festera de la Costa Blanca a la capital d'Espanya, en particular i nombrosa participació de les festes alacantines de les Fogueres de Sant Joan. I recordarem els moments màgics viscuts per dos dones valencianes, una dona i una xiqueta, Alicia Moreno i Sofia Soler, falleres majors de València. Ens referim a les jornades dels actes solemnes de les seues exaltacions. Comencem. El 22, 23 i 24 de gener, Madrid, recinte d'IFEMA, la Fira Internacional de Turisme, un any més va rebre la visita de la Comunitat Valenciana amb un complet ventall de finestres obertes a tots els atractius que ofereix la nostra terra. Per als foguerers alacantins, Fitur també significa un important viatge de promoció de la festa més hermosa amb el desembarc d'una grandíssima representació de les festes de la capital i de bona part de la província. La comitiva alacantina arriba ben prompte a IFEMA, la Fira de Mostres de Madrid, en el Dia de la Comunitat Valenciana, on el nostre folklore, tradicions i festes protagonitza la jornada. Les candidates al títol de Bellesa del Foc 2016 baixen dels autobusos i retoquen la seua indumentària mentre escolten les primeres notes de dolçaina i tabalet a terres madrilenyes. Les candidates van formant en grup per recórrer la gran distància que separa el pàrquing del recinte on es troba el pavelló de la Comunitat Valenciana i l'estand de la Costa Blanca. Per allí ja està Manolo Jiménez, president de la Federació de Fogueres, pegant trons i vigilant que no hi hagi cap problema. La delegació alacantina, així de ben representada per les candidates a Bellesa del Foc, comença a caminar pel recinte d'IFEMA i per allí apareix la Bellesa del Foc 2015, Carmen Caballero, amb les seues dames d'honor. Vam parlar amb Carmen sobre la importància d'aquesta jornada de les fogueres a Madrid, sobre els criteris que utilitzarà el jurat per triar la seva successora i sobre els seus sentiments de nostàlgia recordant la seva visita l'any passat a Fitur com a candidata. Pues un orgullo y un privilegio poder salir a la calle. Como dices, esta tarde vamos a estar a las 5:30 en Callao, hacia la Puerta del Sol, y vamos a dejar que la gente nos vea, que nos miren, que sepan lo que hacemos en Alicante, sobre todo decir a la gente que venimos de Alicante, que somos de Les Fogueres de Sant Joan, y que del 20 al 24 de junio les esperamos en Alicante. Yo creo que aún es pronto porque esto ha sido la primera toma de contacto con el jurado, porque se les presentó hace una semana, pero realmente ha sido ayer en la cena del primer contacto que tuvieron con ellos y hoy otra vez. Pero yo creo que en estos días se van a conocer y pienso que deben buscar la naturalidad, una chica que sea ella misma, que sea espontánea, que sea simpática y pues es un cúmulo de pequeñas características que al final hacen un todo. Creo que se deben mostrar como son ellas mismas y que eso es lo que le va a enamorar al jurado. Y la verdad que se siente nostalgia, sobre todo porque venir aquí a Fitur pues te hace recordar que hace un año estabas tú aquí, ves a las candidatas, sabes que ya es una recta final y que va a pasar muy rápido, pero que con la ilusión y como el primer día. Y el balance es que no puede ser más que positivo. De verdad que lo digo con mayúsculas, que para mí es una experiencia que repetiría mil y una vez, que para mí ha sido un privilegio y que estoy encantada. A poc l'expedició festera a la cantina arriba al seu punt de destinació i cada volta són més i més els curiosos que s'acosten a veure i fotografiar les representants de les festes d'Alacant i de la província. L'estendard de la Federació de Fogueres obri la cercavila presidida per Carmen Caballero, la Bellesa del Foc i les seues dames d'honor. Darrere d'elles, representants d'altres festes de la província d'Alacant i, novament, més música de dolçaina i tabalet per a precedir l'entrada de les candidates. Per fi s'arriba a l'estand de la Costa Blanca i d'Alacant, presidit per eixe monument fogrer, obra de l'artista Fede Molinero. Allí van veure l'alcalde d'Alacant i regidor de festes, Gabriel Echavarri, i allí es va produir la primera de les moltes i moltes fotos oficials que les guapes dones de la delegació alacantina es van fer.
Manolo Jiménez, president de la Federació de Fogueres, va remarcar el sentiment d'il·lusió que tenen totes les candidates per participar en Fitur i també el sentiment d'expectació per la resta d'actes que quedaven per celebrar a Madrid. Van parlar amb ell sobre l'agermanament de les festes de la província presents a Fitur i també ens va donar algunes pistes sobre les qualitats que hauria de tindre la bellesa del Foc 2016. La verdad es que se viene con mucha ilusión y además con esa expectación que van generando año tras año las representantes de los diferentes distritos de la ciudad de Alicante. El venir a IFEMA, el poder promocionar Les Fogueres y el trabajar conjuntamente con las fiestas de la Costa Blanca gracias a la Diputación y a nuestro Ayuntamiento de Alicante, la verdad es que eso es todo un lujo. Y esta tarde pues esperamos que ese magnífico desfile de las fiestas de la provincia, pues yo creo que va a impregnar los corazones de todos los madrileños del sentimiento que los festeros de la provincia sabemos transmitir. Yo creo que va a ser todo un éxito con más de 500 personas en las calles céntricas de Madrid, con la indumentaria, con nuestra música y sobre todo con esa muestra de nuestra tradición. Las cualidades que generalmente suele buscar el jurado para elegir a la Bella del Fuego tiene que ser una mujer que esté entregada a la fiesta, que tenga pasión por la fiesta, que la sienta, que la viva, que la sepa transmitir, que sea guapa, evidentemente, porque el título es el de belleza del Foc, y sobre todo, pero no que sea guapa solo físicamente, que llegue a enamorar con todo ese conjunto de cualidades que puede identificar la figura bonita y preciosa de la belleza del Foc. La nombrosa comitiva a la cantina va continuar la visita al stand de la Costa Blanca observant un interessant vídeo promocional sobre Alacant. Manolo Jiménez va fer els honors de mestre de cerimònies dirigint unes paraules de benvinguda a tots els visitants i una altra volta més, i més fotos oficials, en esta ocasió amb la foguera de Fitur com a fons. En eixe moment, les candidates van tindre temps per a relaxar-se i passejar per Fitur fent promoció de la festa de fogueres, però això sí, observades de ben a prop pels membres del jurat. Mentrestant, Carmen Caballero i les seues dames omplint el seu particular àlbum de fotos. Nosaltres van aprofitar per a parlar amb l'alcalde d'Alacant, Gabriel Echavarri, que al mateix temps, com vos hem dit, és el regidor de festes, que entre altres notícies ens va contar que la foguera de Fitur viatjaria en uns pocs mesos per a ser plantada a la ciutat de Göteborg, a Suècia. Y ayer pues hicimos algo histórico, que es el anuncio de plantar una foguera. Esta misma fuera de España, en Göteborg, en Suecia, ¿no? Y hoy, pues mira, el día grande, ¿no? Por lo menos como concejal de fiestas de Alicante, porque están aquí las 90 candidatas, está la belleza del fuego y estamos llenando de color y de música los pabellones de Fitur. Y esta tarde, a conquistar Madrid, 5:30, Plaza de Callao. Desfilarán todas las candidatas junto con la belleza y otras fiestas de la provincia por el centro de Madrid y va a valer la pena. I així tenim el monument de Federico Molinero. La foguera plantada en Fitur té com a lema Festes tot l'any. El remat representa la pólvora i els focs d'artifici, posant com a exemple el famós castell de l'Olla d'Altea. Una altra part de la foguera representa les festes del foc, les fogueres i les falles. També es veuen reflectides altres celebracions importants, com els moros i cristians, la Setmana Santa o les Carnestoltes. Va ser una jornada estupenda per a que els visitants interessats per la nostra oferta cultural i festera polsaren de primera mà visitant l'estand de la Costa Blanca tots els encants de la Comunitat Valenciana. Arriba el moment de descansar, o no tant, perquè la vesprada encara reservava moltes sorpreses a la delegació a la cantina. Encara li quedava molta feina. Però tocava eixir a menjar en un dinar especial obsequi de la Diputació d'Alacant a totes les delegacions festeres de la província presents a Madrid. Les candidates, la bellesa del foc i les dames, abandonen Fitur i arriben al restaurant on, de manera ja molt més distesa, el president de la Diputació va dirigir unes paraules de salutació als presents. Nosaltres vam parlar amb ell sobre la importància de fer pàtria fora de les nostres fronteres i el president ens va deixar un titular que ens va agradar molt, conquerir el cor dels madrilenys i de la resta d'espanyols. Lo que hemos pretendido este año es ir más allá e intentar que el turismo no solamente venga en verano, sino que venga durante todo el año. Y uno de los hitos que tenemos más importantes son las fiestas de nuestros pueblos. En las fiestas de nuestros pueblos hay mucha gente que trabaja de manera altruista, de manera decidida y además con un compromiso muy importante hacia las tradiciones y hacia la historia de cada uno de los pueblos. Lo que hemos querido es coger todo ese esfuerzo, todo ese trabajo que realiza tanta gente, ponerlo en valor y que se convierta en un activo para nuestra oferta turística. Y además un reconocimiento, porque a lo largo de los últimos siglos hay muchos municipios que han tenido a muchísima gente trabajando al servicio del pueblo para mantener precisamente esas tradiciones y esas fiestas populares. Pues lo que esperamos es conquistar el corazón
de toda España a través de la conquista del corazón de la capital de España. Eso es lo que queremos, conquistar el corazón de todos los madrileños y de todas las personas que, con motivo de la Feria Internacional de Turismo, están ahora mismo en la capital de España, en Madrid, en Fitur, y que nos vean como un lugar amable, un lugar atractivo y un lugar ideal para pasar sus vacaciones. Després de descansar uns minuts, la comitiva es va dirigir al centre de Madrid, a la plaça de Callao, des d'on les principals festes de la província d'Alacant desfilaren pel carrer Preciados per acabar en la Porta del Sol. Un fet històric, vore eixa representació de vora 500 festers, oferint un espectacle de música i tradicions en el centre de la capital. Especial menció, la gran expectació i sorpresa que van causar les candidates al títol de Bellesa del Foc d'Alacant entre el públic que estava observant assombrat. Dissabte de vesprada, plaça de Callao, centre de Madrid. És la primera volta en la història de les festes de la província d'Alacant que una representació de cada localitat i la seva festa desfila pels carrers de la capital d'Espanya. Moltíssima expectació va envoltar l'arribada de vora 500 festers a la plaça. Les candidates a Bellesa del Foc preparant-se per estar molt guapes i les altres festes convidades animant els minuts d'espera, com va ser el cas dels amics de la festa de Carnestoltes de Torrevieja. Un bon treball el dels representants de la festa de Carnestoltes. Nosaltres vam parlar amb un representant de l'associació musical Los Salerosos, que ens va donar detalls de la participació de la seva colla en esta desfilada especial. També vam parlar amb Antonio Manuel García, president de l'Associació de Moros i Cristians d'Orihuela, que va fer la mateixa, intentar amb la seva presència fer pàtria i atraure l'interès de tots els madrilenys cap a la seva ciutat i la seva festa. Bueno, hemos venido desde la provincia de Alicante, Torrevieja concretamente, para mostrarles a la ciudad de Madrid pues las tradiciones de en sí toda la provincia de Alicante, porque no solo venimos nosotros concretamente de Torrevieja, pues venimos a representar el carnaval, que es un evento muy importante en estas fechas. Bueno, las agrupaciones sí, somos unos 50 componentes, lo que es la banda folclórica, y después las comparsas, llevamos dos comparsas distintas y son sobre unas 40 personas, que concretamente Torrevieja, que es donde somos nosotros, le llaman las playas de Madrid, porque hay muchos turistas madrileños, nos conocen muy bien, pero es una gran oportunidad pues para aportarles también aquí pues lo que hacemos nosotros durante todo el año. Nosotros vamos buscando también, estamos promoviendo el interés turístico nacional, la fiesta que se declaren de interés turístico nacional, pues bueno, esto es una de las actuaciones que vamos a hacer dentro de toda la programación que tenemos preparada. Es un reclamo, ¿no? Es un reclamo para nuestra fiesta, que giran en torno al día 17 de julio todos los años, que tenemos el día de la Reconquista, el día grande, el 17 de julio, que sale precisamente una de las señeras que tiene Valencia, que tiene dos, precisamente tiene la señera de Valencia y la gloriosa enseñera del Oriol, ¿eh? Es la que sale, digamos, es la única de ella que sale en desfile. Cada volta queda menys per començar la desfilada des de la plaça de Callao fins la Porta del Sol. Les candidates es preparen i al carrer sembla que ja no cap ni una agulla. L'estendard de la Federació de Fogueres i la colla de Dolçaina i Tabal encapçala la comitiva. Darrere, les candidates alacantines caminant amb les gales de nòvia alacantina per primera volta a la història pels carrers del centre de Madrid. Darrere de les candidates també van desfilar les representacions de la resta de festes de la província d'Alacant. I per concloure esta primera part, les màximes representants de la festa de Fogueres, les sis dames d'honor de la Bellesa del Foc i Carmen Caballero, amb el president de la federació. I mireu, amics, quines imatges més impressionants. El carrer Preciados, a gom a gom de gent i, al fons de tot, l'emblemàtica Porta del Sol de Madrid. Impressionant i preciosa imatge del carrer ple de festers de la nostra comunitat,
fent això mateix, conquerint el centre de la capital d'Espanya amb la millor mostra de les seues festes. La desfilada de la delegació a la cantina a poc termina i tot són paraules d'agraïment i d'emoció per part de les candidates que van experimentar esta jornada històrica per a la festa de fogueres. Guapas, de dónde veníamos, de todo. Sobre todo, ¿quién es? ¿Madrileños, extranjeros? De todo un poco. Sí. También madrileños, incluso nuestros propios familiares han venido a vernos. Sí. Ha sido una experiencia muy chula. Así que ha sido precioso. Sobre todo las señoras mayores son las que más se impresionan, sí, y a las que más les gusta vernos. Pensábamos que íbamos a pasar más frío y la verdad que muy buen tiempo. Sí. Mucha suerte, porque ayer sí que es cierto que nos cayeron unas gotas y nos asustamos y dijimos hoy con las mantillas y todo, pero la verdad que nos ha hecho muy buen clima. La desfilada festera va a continuar amb una mostra de les importants i famoses festes de la Setmana Santa d'Orihuela. Des d'Orihuela va arribar una nombrosa i molt aplaudida representació de les seues celebracions de moros i cristians. També molta expectació i molts aplaudiments es van emportar els amics de Torrevieja, que van posar la guinda del pastís fester de la Costa Blanca amb l'alegria i el bon humor de les seues carnestoltes. Bona jornada, Fitur! Objectiu acomplit, Madrid i la resta d'Espanya conquerides per les nostres festes. Divendres 29 de gener per la nit, una jornada que 13 dones valencianes i una d'elles, per damunt de tot, no oblidaran en tota la seva vida. Alicia Moreno Morales ja és la nova fallera major de València. El Palau de la Música va ser, novament, el cor fester del Cap i Casal, amb la presència de falleres de totes les comissions i representants de les festes germanes de Castelló i d'Alacant. Una nit inoblidable i màgica per a la que estic absolutament segur que serà una gran, gran reina de les falles. La nit del divendres 29 a València va tindre perfum i música de falles. El Palau de la Música, rodejat i omplit de festers valencians, esperava l'arribada d'Alicia Moreno i les 12 joves de la seua cort d'honor. La fallera major de València 2015, Estefania López Montesinos, també aguardava l'arribada de la seua successora com a espectadora d'excepció. La música de la dolçaina i del tabal anava a ser el fil conductor d'una nit de somnis per Alicia Moreno, i si a l'exterior del palau hi havia gent a l'interior, com sol passar tots els anys, tampoc no cabia ni una agulla. La policia local amb uniform de gala evidencia que la fallera major de València té tractament de primera autoritat local, i en això estem que comença a sonar la música tradicional valenciana. Les autoritats arriben, Joan Ribó, alcalde de València, al capdavant, i prenen posició en front de la porta del palau que dona al riu, que és per on entraran totes les protagonistes de la nit. I arriben les festes germanes, la regina de les festes de la Magdalena de Castelló, festes fundacionals de la ciutat, la bellíssima Carolina Tàrrega. D'igual manera que les festes de la Plana arriben les d'Alacant, les fogueres de Sant Joan, festa germana de les falles, representada per la bellesa del foc 2015 i el president de la Federació de Fogueres, Manolo Jiménez. Com a curiositat, Carmen Caballero va triar per acudir a este acte el seu espolí Bellesa del Foc, que va ser el que va estrenar el dia de la seua exaltació. Tot un detall molt significatiu.
La intensitat dels esdeveniments es fa cada volta més gran i cada volta són més grans els aplaudiments dels presents. Arriben els cotxes d'època, amb una parella de la Cort d'Honor en cada vehicle. Emma i Beatriz, Tamara i Alba, Paqui i Almudena, Maria i Begoña, Iris i Pepa i, per últim, Andrea i Ainhoa. Les 12, agarrades de les mans, formen dos files com a corredor d'honor i homenatge a la Fallera Major de València. I Alicia Moreno arriba, acompanyada pel regidor de festes i president de Junta Central Fallera, Pere Fuset, descobrint un dels secrets millor guardats de la nit, el color del seu espolí Fallera Major de València, denominat Blau Imperi. La Cort d'Honor entra a la sala Iturbi del Palau de la Música mentre la Fallera Major de València rep la salutació de l'alcalde de la ciutat i els membres dels mitjans de comunicació. Es tornem tots locos per captar la millor foto, una de les moltes fotos oficials que tindran ocasió de realitzar al llarg del solemne acte que està a punt de començar. Unes paraules disteses una volta estan fetes les fotos i ja tots per a dins. La sala Iturbi del Palau de la Música no pot estar més plena de sentiment valencià i faller. Les falleres majors de totes les comissions omplin el pati de butaques. És tradició que les representants de la festa fallera siguin testimonis de primera fila de l'acte d'exaltació de la seua fallera major. La música tradicional valenciana, el so de la dolçaina i del tabal, com ens hem avançat fa uns moments, va ser l'encertat fil conductor de l'acte d'exaltació d'Alicia Moreno. La primera de les aparicions a l'escenari va tindre aquestes notes musicals. La companyia de dansa Susana Renau va rendir un efusiu homenatge a Alicia i la seua Cort d'Honor amb l'espectacle Balancilla, una exhibició artística de luxe creada per a València. València, bressol d'artistes, va ser la font d'inspiració d'esta funció de dansa, on el ballet, la música, la poesia, la pirotècnia i l'art amb majúscules es van fondre per a dignificar la figura de la fallera major, però al mateix temps també va ser un merescut reconeixement a la ciutat, als fallers i a tots els valencians, perquè va ser una gala creada des de l'orgull de sentir-se faller. Els ballarins, els músics de la Colla del Pont, les veus i els actors valencians i també fallers es van mostrar feliços per poder honrar amb el seu art la seva ciutat i a les dones representants d'una de les festes més emblemàtiques. Amics, què li passa al desert que s'ha vestit tot de perfum? Que tenen els caps dels xinets que cauen desfallides com ebris? S'ha desfet en trossos l'almès en el camí reposat del zèfir? O algú ha pronunciat el nom de València? Amics, detengueu-se junt en mi, pues parlar d'ella du la frescor de l'aigua a les fogoses entranyes. Detingueu-vos en calma i calmeu vostra set, pues és segur que vindrà la pluja i regarà la Russafa i el pont. És ma pàtria, i allí, sent pollet, s'encanonaren de plomes les meues ales, i la seua terra m'acollí com iu, principi d'una dolça amada vida, ens primícies de la joventut.
Mai permeta Déu que oblide que ens edures quan era jove. Allí vestíem la capa de la fadrinea i ara estem despullats dels seus adreços, encara que ella seguisca tota enxollada. Al llarg de nostra primerenca edat, com mos hem allunyat tant d'aquella jovenea i d'aquell temps. Ai, amada regió, record de la qual no me ve a les meues entranyes sense que tire llàgrimes roges. Acas, ser la pàtria d'un xicón li obliga a amar-la mentre es visca? No n'hi ha altra igual, plena d'almès, on el zèfir plenàs els ordres de perfum, plena de plantes, en flors, d'or i d'argent en les galtes de la mala terra, i riuets, càpsules de la Via Làctea, que tapen ses vores d'entreteixides flors. Bella, con lo millor d'una vida que fon dolça, és alegre con lo més fermós d'una antiga joventut que ja passà. Diuen ells, els paraïsos nos descrius, i com podrà ser el dit paraís en un altre dels mons? Els contesto, València és aquella esmeralda, per on camina un riu de perles. És una nòvia la vellea de la qual Déu li ha donat per a després concedir-li la joventut eterna. En València és eterna la força del matí, pues el sol xua en la mar i l'albufera. Els bufis del vent apedreguen a les estrelles en les seues flors, i per por ningun dimoni s'acosta d'ella, encara que la mà de la separació haja estès entre tots nosaltres distàncies que el viatger tarda un mes en recórrer. València segueix sent la perla blanca que m'allumena, i sempre te portaré en el meu cor. La primera part del ball va acabar i es va tornar a escoltar la música de la dolçaina, però en esta ocasió d'una manera diferent. Els dolçainers es van repartir per diferents punts de la sala Iturbi del Palau, realitzant una espècie de diàleg entre tots els instruments participants. Es va projectar un vídeo sobre València que va ser molt aplaudit i, novament, una actuació musical de dolçaina i tabal amb instruments afegits en esta ocasió de vent i de metall. L'Escola de Tabal i Dolçaina de la Junta Central Fallera va començar a funcionar fa més de 10 anys. En l'actualitat compta amb mig centenar d'alumnes i este és el grup que rep a les falleres majors de València al Palau de la Música el dia de la seva exaltació. Músics per a rebre les màximes representants del món faller.
La companyia de dansa de Susana Renau naix a València l'any 2002, junt a la seva escola de dansa, i des d'aquell any una de les seues especialitats va ser participar amb els seus espectacles en tota classe d'actes fallers. Balancilla, com abans vos hem explicat, és una de les últimes produccions de la companyia i es va dissenyar com una exhibició artística per honrar la ciutat de València, la festa de les falles i les figures de la Cort d'Honor i de la Fallera Major.
Arriben els moments principals de la nit. La Banda Sinfònica de València interpreta una de les grans partitures de tota la discografia històrica fallera. El pasdoble El Fallero indica que l'acte protocolari està a punt de començar. La llegendària cadira d'or, on només se senta la Fallera Major de València, i la regina dels Jocs Florals ja presideix el centre de l'escenari. Apareixen en escena els maceros i s'escolta la música de la Marxa de la Ciutat. És el moment d'aplaudir l'entrada en la sala Iturbi de les 12 dones de la Cort d'Honor de la Fallera Major de València. Pere Fuset, president de Junta Central Fallera, és l'encarregat de fer la imposició de les seues bandes. I ahí tenim Emma Martínez Guimerà, de la Falla Sant Antoni, del sector 4 de Poblet Xirivella. Té 26 anys i treballa com a dependenta. Beatriz Díaz Minguet, de la Falla Plaça de la Mercè, del sector La Seu La Xeré al Mercat. Una de les més joves, 18 anys, i és estudiant. Tamara Delgado Valdés, de la Falla Bisbe Jaume Pérez Luis Oliac, del sector 4 Carreres, 27 anys i és psicòloga. Alba Molins La Torre, de la Falla Antonio Molle Gregorio Gea del sector Mislata, té 23 anys i és opositora a notaries i registres. Paqui Castelló Lerma és de la Falla Mossèn Josep Cuenca de Pinedo, sector naturalment de Poblats al Sud, 21 anys i estudiant de dret. Almudena Reig Benavente, de la Falla Norte Doctor Zamenhof, del sector botànic La Petxina, també com la seva anterior companya, 21 anys, i també estudiant de dret. Maria Bernabeu Domènech, de la Falla Barraca Espadán, del sector Malvarrosa Cabanyal Veteró, 27 anys, treballa com a administrativa. Begoña Corts Berberà, de la Falla Espartero Gran Via Ramón y Cajal, del sector La Roqueta Rancapins, 22 anys i estudiant de dret. Iris Alonso Sevilla, de la Falla Archiduc Carles Chiva,
Sector Patrais, 23 anys i és coordinadora de màrqueting i comunicació. Pepa Esbrí Mateu, de la Falla a la Vall d'Albaida, Canal de Navarrés, Els Somnis, del sector Campanar, té 21 anys i és estudiant de Dret i ADE. Andrea Frasquet Argüello, de la Falla Exposició Micer Mascó Arevalo Vaca, del sector Pla del Reial Benimaclet, 20 anys, estudiant de Farmàcia i Nutrició. Últim, Ainhoa Rivera Tejados, de la Falla Doctor Peset Alexandre en Guillem Ferrer, del sector de la Saidia, 20 anys i estudiant de Dret. Valencians i valencianes, de naixement o dret, estants o habitants de la ciutat de València. És hora que els fallers vos presentem la nostra regina per a retre-li els honors que la seua distinció mereix. Pel conjunt de virtuts que atresora i que la fan digníssima portadora de la nostra més alta representació, retem homenatge d'amor i pleitesia a la fallera major de València per a les falles de l'any 2016, la senyoreta Alicia Moreno i Morales. Fa la seva entrada a la sala Iturbi del Palau de la Música de València, envoltada per un ensordidor aplaudiment, Alicia Moreno Morales, fallera major de València 2016. Alicia és fallera de la comissió Dr. Álvaro López Sant Joan de Déu del sector Malvarrosa Cabanyal Veteró, des de los 8 anys, aunque la seva passió per la festa fallera comença molt abans. A l'any 2015 va complir un dels seus somnis sent la màxima representant de la seva comissió. Alicia és enginyer tècnic de telecomunicacions. Treballa actualment en el departament de màrqueting d'una coneguda firma internacional esportiva. El temps lliure que li concedeix el seu treball i les falles el dedica als seus hobbies favorits, la lectura, el cine i les manualitats. Alicia també és una dona esportista i una apassionada del running. És una fallera molt participativa. Ha desenvolupat càrrecs a la directiva de la seva comissió involucrant-se en les delegacions d'infantils, actes, festejos i ha sigut la encarregada dels continguts del llibret durant els últims 5 anys. Des del moment de la telefonada de l'alcalde, que li va anomenar que era la fallera major de València, la vida d'Alicia va canviar per complet i des d'aquest instant va saber que l'any anava a viure-lo per als fallers, per a intentar tornar-los tota l'estima que el transmitixen en cada acte al que acudix. En este cas, la banda que li acredita com a fallera major de València 2016 li la imposa l'alcalde de la ciutat, Joan Ribó. Com és protocolari, és l'única que saluda el públic amb la mà.
comença la desfilada de les canastelles de flors, entitats públiques, privades, culturals, esportives, festeres. Tota la societat valenciana participa en este homenatge floral a la nova Fallera Major de València i la seua cort d'honor. I arriba també el moment de rebre les festes germanes en eixe preciós i necessari exercici de vertebració de la comunitat valenciana mitjançant les seues festes majors. I així tenim la regina de les festes de la Magdalena de Castelló, Carolina Tàrrega. Tancats aplaudiments per a esta guapa dona castellonera. La Banda Sinfònica de València interpreta Rollo i Canya, conegudíssima partitura que il·lustra la festa de la capital de la Plana. I de les festes de la Magdalena a les festes de les fogueres. Carmen Caballero, bellesa del foc d'Alacant 2015, envoltada d'aplaudiments de gala, puja a l'escenari del Palau per a saludar a la nova Fallera Major de València i la seua cort. La banda de música, naturalment, interpreta el pasdoble Les Fogueres de Sant Joan, l'himne de la festa a la cantina. Com vos hem recordat abans, Carmen lluïx l'espolí bellesa del foc que va estrenar passat mes de maig en l'acte de la seua proclamació. Les últimes canastelles de flors potser són les més especials per a la nova fallera perquè tenen molt a veure amb la seva pròpia història fallera i a l'agrupació, el sector i la falla d'on és Alicia Moreno. Són les ofrenes florals de l'agrupació de falles del Marítim, del sector Malvarrosa Cabanya el Veteró i la cistella de la seva falla, Álvaro López San Juan de Dios. Tanquen l'homenatge floral la cistella de la Junta Central Fallera i la que correspon a l'excel·lentíssim Ajuntament de la ciutat de València. Únicament queden per escoltar les paraules del mantenidor de l'acte, honor que enguany ha recaigut en Antonio Ariño Villarroya, llicenciat en Geografia i Història, doctor en Sociologia, catedràtic de Sociologia del Departament de Sociologia i Antropologia Social de la Facultat de Ciències Socials de la Universitat de València, autor de diverses obres sobre les festes valencianes i sobre el nostre patrimoni cultural. Va ser també coordinador, entre d'altres, de publicacions com ara La història de les falles. Paraules senzilles per a les 13 dones de foc que van escoltar amb molta atenció i el públic va agrair amb aplaudiments. La nit il·luminada i sortirà indomable el foc dels ideals. Així tot, recordant la tradició, també desitge ferventment que ressone en les vostres orelles, en apagar-se les últimes flames, amb les últimes espurnes bellugant-se en el cel de València, aquesta saviesa popular, segons la qual de la festa la vespra. Que visca València i que visquen les falles de 2016. Moltes gràcies a totes i tots. L'acte d'exaltació conclou amb la interpretació de l'himne de la Comunitat Valenciana, tots en peu i entre tantes persones festeres, una en especial més emocionada, Alicia Moreno, la reina de la festa fallera, la nova Fallera Major de València.
L'escenari del Palau de la Música és buida. Les 12 dones de la Cort d'Honor abandonen els seus seients i l'última en eixir de l'escenari, Alicia Moreno torna a saludar al seu públic faller. Dissabte va ser el torn de l'exaltació de la Fallera Major Infantil i abans de començar hem de ser honestos i justos. Vam tindre un problema de connexió per a rebre les imatges de l'acte i no vam poder disposar de la totalitat dels moments de l'exaltació infantil, però, evidentment, no podem deixar de banda un esdeveniment així d'important. Vos demanem, per tant, disculpes i vos prometem que en posteriors reportatges sobre les falles de València vos resarcirem per l'error. Dia de festa, per tant, dia del començament d'un somni per a una xicoteta regina infantil. Sofia Soler Casas. La sala Iturbi del Palau de la Música de València, com a la jornada anterior, era el verdader i bategant cor de la festa del Cap i Casal, però en esta ocasió les falleres majors infantils són les que van omplir el pati de butaques per a ser espectadores de primera fila del solemne acte d'exaltació de Sofia Soler Casas com a fallera major infantil de València. La Caja de los Sueños va presentar Catalejo, un espectacle on el món de la creativitat entrega als xiquets més somiadors un regal molt especial. Les danses urbanes, les danses contemporànies, el teatre, la música, el circ, les acrobàcies o l'humor es van combinar amb una visió molt personal i característica d'entendre l'entreteniment, donant lloc a una proposta elegant que va commoure i emocionar al públic faller infantil. La Caja de los Sueños és una companyia professional d'arts escèniques i el seu objectiu és contar històries amb trasfons educatiu amb posades en escena totalment originals i innovadores. Esta coproducció de EDAE Sergio Alcover i Teatro Olimpia compta amb un meritori repartiment jove i majoritàriament valencià, dirigit per la parella d'artistes Norma Álvarez i Sergio Alcover. Arriba el descans i, com podeu observar, ara amb un poc més de detall, el pati de butaques del Palau de la Música és un constant bullir de falleres i fallers infantils als que li costa molt quedar separats. Un alegre i bulliciós públic per a un dels actes més solemnes del calendari faller. I pareu atenció a aquestes imatges, són de l'exterior de la sala Iturbi. Ahí tenim les 12 menudes de la Cort d'Honor Infantil esperant nervioses que arribi el moment de pujar a l'escenari. La Banda Sinfònica Municipal de València interpreta el pasdoble El Fallero, senyal que l'acte d'imposició de bandes està a punt de començar. Ixen els macers i, com van a la tradició, s'interpreten les notes de la marxa de la ciutat de València per a donar pas a la protocolària veu en off que anuncia el moment més esperat per a 12 xiquetes valencianes. Ciutadans i ciutadanes, poble de València, sou convocats ací en esta vesprada per a celebrar la solemne exaltació de la Fallera Major Infantil de València. Benvinguts sigueu. La vostra presència serà preuat testimoni en la investidura de la màxima dignitat a qui per mèrits pertoca. Molt prompte gaudirem de la seua presència, voltada per la seua cort d'honor, i culminarà l'admiració d'un poble a la seua regina infantil per les virtuts excel·lents que l'adornen. En conseqüència, es fa manament que amb el màxim rang i solemnitat es faça pública exaltació de la seua reial persona, fent tangible la transmissió del respecte i reconeixement de tots aquells que l'han escollida entre totes les digníssimes candidates que les comissions presentaren com a falleres infantils de la ciutat de València. Entren al Palau de la Música les 12 components de la Cort d'Honor Infantil 2016. Vos demanem atenció perquè també veureu mesclades amb les imatges d'elles, imatges del públic, dels pares de les menudes, contents, emocionats, orgullosíssims. Anem a la primera d'elles, Raquel Gramaje Delgado, de la Falla Villanueva de Castellón, horticultor galán del sector de la Saidía,
Té 9 anys i estudia quart de primària al Col·legi Lluís Braille. Claudia Sapén a la Torre, de la Falla Venezuela Agustín Sales, del sector Jesús. També té 9 anys i estudia al Col·legi Rodríguez Fornos, quart de primària. Marta Gómez Alonso, de la Falla Ramiro de Maeztu, humanista Furió, del sector Camins al Grau. Té 10 anys i estudia quint de primària al Col·legi l'Anunciació. Celia Martí Andreu, de la Falla Visitació Oriola, del sector de la Saidia. De Wines estudia al Col·legi Santíssima Trinitat, 6è de primària. Alba Villar Ruiz, de la Falla l'Alguer enginyer Rafael Janini, del sector El Girós. De Wines estudia 5è de primària al Col·legi Pureza de Maria. Irene Gil Montsoriu, de la Falla Isaac Peral Méndez Núñez, del sector Canyamelar Grau Natzaret. 9 anys, estudia quart de primària al Col·legi Trafalgar. Pilar Cubells Company, de la Falla Doctor Manuel Candela, avinguda del Port, del sector Camins al Grau. 10 anys també i estudia 5è de primària al Col·legi Santa Anna. Amparo Pérez Morales, de la Falla Maestro Gozalvo Conde Altea, del sector Pla del Remei Gran Vía. 9 anys i estudia 5è de primària al Col·legi Escolàpies. Daria Parras Hernández, de la Falla Blanqueries, sector El Carme, de Wines, i estudia al Col·legi Ribas Luna, 5è de primària. Paula Ibáñez Clemente, de la Falla Regne de València Sant Valero, del sector Russafa A, 11 anys, primer d'ESO en el Col·legi Guadalaviar.
Celia Guerras González, de la Falla Indústria Santos Justo i Pastor, del sector Camins al Grau, té 12 anys i estudia al Col·legi l'Anunciació primer d'ESO. Paula López Alcalá, de la Falla València Teodoro Llorente, del sector Quarta de Poblet Xirivella. 12 anys, estudia primer d'ESO al Col·legi Nostra Senyora de la Salut. El moment culminant de la vesprada. La veu en off anuncia solemne l'arribada de la Fallera Major Infantil de València. La banda sinfònica interpreta la suite Fallera Major. Valencians i valencianes, de naixement o dret, estan guhabitants de la ciutat de València. És hora que els fallers vos presentem la nostra regina infantil per a retre-li els honors que la seua distinció mereix. Pel conjunt de virtuts que atresora i que la fan digníssima portadora de la nostra més alta representació, retem homenatge d'amor i pleitesia a la Fallera Major Infantil de València per a les falles de l'any 2016, la xiqueta Sofia Soler i Casas. Amigues, amics, així tenim la nova Fallera Major Infantil de València. Sofia Soler Casas pertany a la Comissió General Asensio Marquès de Solferit del sector Quart de Poblet Xirivella. Sofia, per l'arraig faller que caracteritza la seva família, és fallera des del seu naixement. Sempre involucrada en les activitats de la seva comissió, per a Sofia ser la fallera major de la seva comissió el 2015 va ser tot un honor. Sofia, a més, entrarà en la història com la primera xiqueta d'una comissió de fora de la ciutat de València capital, triada com a fallera major. Té 11 anys i estudia 6è de primària al Col·legi Puríssima Concepció. I atenció, perquè en aquest acte d'exaltació, Marc Juan Casas i Ferran Soler Casas, el cosí i el germanet de Sofia, seran els encarregats d'exercir de pajes. En el moment de la Fallera Major Infantil de València, el portador de la banda i del coixí amb el que Sofia s'acomodarà en la cadira d'or serà portat pel seu germà Ferran Soler. Una volta Sofia asseguda en la cadira d'or, van començar a desfilar les diferents canastelles de flors que la ciutat de València, la província i la resta de la comunitat valenciana van oferir com a homenatge a la nova regina infantil de les falles de València i les seues 12 amigues de la cort d'honor.
comença un somni faller per a estes 13 menudes. La festa de les falles ens espera i cada volta està més a prop. No tenim temps per a més. Gràcies un dijous més, una setmana més per la vostra atenció. Vos espere dijous que ve, ací, en Festa, Carretera i Manta. Adeu!